Estem contents, estem orgullosos. Un jugador que per nosaltres també un jugador de la casa, des de fa anys que ja estan aquí, un jugador de referència, no només en el vestidor, no només de cara als tècnics, sinó també de cara a tota la nostra afició, un jugador que és dels que, bueno, dels que fa no només grup a dintre del vestidor, sinó que crea afició i que crea doncs, molta simpatia per tots nosaltres. També la cosa s'ha allargat, com va passar amb el Víctor Sánchez, però bueno, sempre amb la confiança de que les dues parts doncs, estàvem segurs de que arribaria aquest moment. I jo bueno, sempre he pensat i sempre he dit que en el futbol moltes vegades les presses no són bones, les decisions impulsives no són bones i probablement les decisions populistes tampoc ho són. Per això que potser ens haguéssim pogut fer això molt abans, però la veritat és que, bueno, ja et dic, amb la premissa sempre de que sabíem que arribaria aquest moment, al final tothom ha defensat els seus interessos, com ha de ser, i estem molt orgullosos d'estar aquí. Jo m'imagino, o voldria, vosaltres que sou professionals, dubto que amb tota la Lliga Espanyola, i si és així seran molts pocs jugadors, hauríem de mirar aquests 4, 5, 6, 8 mesos que portem negociant, s'hauria de mirar si hi ha hagut algun jugador que ha fet les declaracions que ha fet el Kiko sobre el club, sobre la seva intenció, sobre el seu compromís, sobre la seva doncs, simpatia que té per al club i per tota l'afició, les declaracions que ha fet de les ganes de quedar-se'n aquí, dir que dubto que hi hagi algun jugador a la Lliga Espanyola doncs, que hagi fet-ho del Kiko. Jo per això, Kiko, no només com a president, sinó com a també representant del Consell d'Administració i estic segur que de tota l'afició, dono les gràcies doncs per totes aquestes declaracions, que és veritat que tots ens deixaven tranquils i sabíem que al final doncs, bueno, tothom ha de negociar, però que estàvem obligats a entendre'ns, i et dono les gràcies per això i et desitjo doncs, que et vagin molt bé les coses. En el futbol no se sap mai què pot passar, però sí que jo em reafirmo el que he dit sempre. La nostra intenció quan hem estat negociant amb el Kiko Casillas no era renovar perquè se'n podien anar gratuïtament, sinó que la nostra intenció era renovar perquè estigués aquí molts anys. Per això que, Kiko, doncs et desitjo que tinguem aquesta relació personal i professional durant molts anys, que puguis estar aquí i que tots els teus èxits seran els nostres. Moltes gràcies. Gràcies, president. Kiko? No, bueno, el meu és curtet. Res, sobretot donar les gràcies als presidents per les paraules. També, com ha dit ell, no? Estava clar que al final era cosa de sentar-nos i d'aclarir quatre coses i ja està, i crec que bueno, estic molt, molt content de seguir aquí amb aquest club que m'ha donat la confiança i el suport des de sempre, i res, no? Desitjo que aquests quatre anys siguin molt bons tant per mi com pel club, i res, espero que després d'aquells anys encara puguem seguir molts anys més junts. Hola, Kiko. Aquí ha de tot. Felicitats per partida doble i un parell de qüestions. La primera, si finalment la clàusula de rescissió és de 20 milions d'euros, i després la segona, o pel Kiko, pel director esportiu, per l'Òscar, si durant aquest període de negociacions s'ha rebut alguna oferta pel Kiko. No sé, la clàusula me sembla que no sé com està, tampoc he mirat. La clàusula és de 20. Ho diu, eh? I ja està, o sigui, no, tampoc sempre esteus amb això de la clàusula, però bueno, segueix sent així i ja està. Òscar. Respecte a si hem rebut propostes oficials, doncs hi ha hagut interessos, però a l'àrea esportiva proposta oficial no ha arribat. Buenos días. La primera pregunta para el presidente o para Óscar. ¿Se mantiene el 50% de la propiedad para el Real Madrid? Sí. Sí, això ja és un contracte que es va signar quan va arribar el Kiko, no sé si el 2006, 2007, i no perquè hi hagin renovacions ni res, varia. Mentre el Kiko estigui aquí, amb nosaltres, el Madrid té aquest 50% dels drets econòmics en cas de traspàs, si no res. Vale, y para Kiko, ayer decía tu compañero Víctor Sánchez que había recibido ofertas que económicamente le mejoraban la situación, pero que había optado por quedarse en el Español. Más allá de que la posibilidad de conseguir títulos está complicada, a él le hacía ilusión el trato que estaba recibiendo y cómo se siente. ¿Cuáles han sido tus motivos? No, mi motivo siempre lo he dicho, ¿no? que,
que me he sentido siempre un jugador importante aquí dentro. La confianza que siempre ha depositado al club cuando las cosas no me iban tan bien, cuando he estado fuera pues en cesiones, pues siempre pues eso, no han confiado en mí, han estado siempre detrás de mí haciendo llamadas para que no me sintiera solo y por eso, ¿no? Más y también por el tema deportivo, que creo que bueno, que tenemos un equipo que bueno, que va a luchar por alguna cosa más y la verdad es que estoy muy contento aquí y la continuidad que tengo aquí es muy importante también. No sé si pel Joan o pel Kiko, el principal problema que va haver-hi fa uns mesos estava sobretot a la clàusula. Si la clàusula no s'ha tocat, què heu fet per convèncer el jugador que signi o que segueixi? Bueno, sí, Kiko, si vols contesto jo. Al final, amb unes negociacions, sempre hi ha marge doncs, perquè un claudiqui amb unes coses, altres amb unes altres. Al final, el club també va creure i, doncs, que era important tenir aquesta clàusula i també és veritat doncs, que el club ha cedit i ha millorat amb altres coses doncs, que els primers moments no es parlaven, però això és el normal en una negociació i el important és doncs, que quan s'arriba a un acord és perquè les dues parts estem contents i ja està. Hola, una pregunta, no sé si per l'Òscar o pel president. Tenint en compte que el Kiko és un actiu important del club, amb el nou contracte és més fàcil, més difícil o igual que acabi marxant? Jo crec que és igual. És igual. Ja he dit que en el futbol no se sap mai què pot passar, que ens agradaria que estigués aquí molts anys, però al final té una clàusula. Les clàusules només serveixen doncs, bueno, perquè el club tingui també una força negociadora, no? Però que hi ha molts pocs jugadors que es traspassin pagant-se la clàusula. Jo diria que quasi no passa això en el futbol. Al final, si arriba una oferta, el que està clar és que l'Espanyol no pot vendre si el jugador no té ganes de marxar. I el jugador no marxarà si l'Espanyol no té ganes de vendre. I que hi ha una clàusula i la negociació sempre pot estar oberta. I sempre dic també que com a gestors estem obligats a escoltar qualsevol oferta que arriba per qualsevol jugador. Una altra cosa és que pensem que sigui bona o no. I una altra pregunta, no sé si el Madrid ha tingut alguna cosa a veure o només veuen els que heu firmat el pacte i els heu informat, si hi ha hagut contactes abans de firmar, no sé com funciona. No, el Madrid no ha tingut res a veure amb aquesta negociació, només en el seu moment és veritat que varen parlar amb ells, a veure quina possibilitat hi havia doncs de poder rebaixar aquest percentatge o així, perquè jo crec que no era bo ni per nosaltres ni tampoc per al jugador. En principi ens van dir que no hi havia cap intenció i ja està. La renovació l'hem fet nosaltres les dues parts i prou. Hola, Kiko. Bueno, felicitats al primer. Vas dir l'altre dia en una zona mixta, no sé si en mitja en broma o així, però sentint-ho que havia renovat, tot i que molta gent pensava o alguns pensaven que no ho aconseguiries, diguem-ne. No sé si és realment una sensació que tenies. Bueno, per el que sentia i per el que escoltava, no? Tant una mica a la premsa o la gent del carrer, pues sí, no? Que es pensaven que m'estava tirant pues, algun farol per guanyar temps o alguna cosa, no sé, però sí que potser tenia aquesta sensació. Jo sempre he confiat en el que he dit, si el que dic és per complir-ho, si no ho dic, no dic coses per dir. Hi ha gent que en creia, hi ha gent que no, i bueno, pues, per la gent que no en creia, pues, aquí estic. També has dit sempre que el tema aquest del Madrid, de la clàusula i tal, doncs, bueno, a tu era una cosa que t'incomodava, ara continua, no sé si ja t'incomodava menys o igual. Sí, bueno, o sigui, tothom sempre parla del tema de la clàusula, dels 20 milions i tot això, no? Jo sempre he estat molt més preocupat pel tema del 50% per interès del club i per interès meu, no? Perquè crec que bueno, aquest percentatge és bastant elevat, no? Pels anys que fa que perteneixo a l'Espanyol, està clar que no és fàcil, no? Negociar aquest tipus de coses quan està firmat i és difícil, si no el presi, que ho digui el presi, però és complicat. S'ha quedat així i no, l'únic que penso ara és això, no? Amb la renovació, amb estar tranquil aquí i amb el que ha passat doncs ja està. Ja. Cap més pregunta més de renovació ni res. Kiko. Felicitats primer pel cumple. Gràcies. I després, bueno, una mica se t'ha tret aquest pes que traia de sobre que sempre et preguntava per la renovació. Sí, ja ho he dit. Sí que bueno, cada roda de premsa eren dues preguntes de partit i 10 de renovació, no? Però sí, bueno, ja està, això ja s'ha acabat, ja comença una nova etapa amb la meva vida dintre del club que vull estar
i bueno, ojalà que tot vagi molt bé. Com et sents ara? Molt bé, molt feliç, molt content. Era una de les meves prioritats, no? Renovar aquí. Tindre una estabilitat esportiva sempre és important per un jugador i a partir d'aquí, pues, no res, no? Lluitar pel club, per l'equip i acabar de la millor manera aquest any. Hola, bueno, felicitats, Quico. Deia ahir al Víctor que tot i els diners que li podien oferir a un altre lloc, ell preferia ser feliç aquí a l'Espanyol. Tu has tingut que renunciar a moltes coses per estar aquí? No, perquè no per la res. Renovació i tot això de les estires i arronses que hi ha. No, jo crec que això, com he dit al principi, no, és típic en operacions, en renovacions, és típic, no, que un pues, demani el seu, l'altre l'altre i bueno, d'això es tracta, no, una negociació. El que està clar que bueno, soc d'aquí i també a vegades sí que és veritat que és important, no, de estar al costat de casa, estar en un equip de primera i estar feliç, pues, no és fàcil, no, que es compleixi tot això i bueno, tinc la sort de que per part meva personalment s'està complint i també això tot ho fa més fàcil. Quico, respecto a lo que te pregunta el compañero, eres un jugador que acababa contrato, recientemente convocado con la selección, una edad muy buena para un portero. Esas ofertas o esos intereses que podían haber llegado o que han llegado, ¿realmente has tenido que sacrificar algo o de cara a un equipo, digamos, de ciertas expectativas? A mí personalmente tampoco me ha llamado nadie o me ha dicho la gente mía de confianza que ha venido este club o ha venido otro. O sea, nunca he escuchado nada, o sea, como nunca he escuchado nada, no he tenido que pensar. Bon dia, Quico. Felicitats per la renovació, primer. Després volia preguntar-li al president Collet. S'ha parlat que les dues parts en algunes coses han hagut de cedir. L'Espanyol en què ha hagut de cedir, a grans trets, per poder renovar Quico Casilla? A veure, ara no cal, no podem explicar detalls de la renovació, perquè en una renovació doncs, es parla d'anys de durada, es parla de temes econòmics, es parla de clàusules, es parla de moltes coses i no cal entrar en tant detalls. Nosaltres estem contents amb la renovació i al final, ja et dic, cedeixes per un costat, cedeixes per un altre, però des del moment que ho signes és perquè estem d'acord i ja està, tampoc hem de pensar en el que hem cedit. Quico, vas arribar el 2007 aquí a l'Espanyol. No sé si t'esperaves tenir el protagonisme que tens ara, jugar a la selecció una mica, com veus aquest balanç i si veus que encara tens molt més marge de creixement i quins són els reptes futurs que tens ara? No, home, quan vaig arribar està clar que no, tot això no m'imaginava. Sí que ho somiava, però imaginar és difícil, no? Perquè sí que és veritat que en aquests últims anys doncs, m'han passat coses que, bueno, que pensava que potser no, quan vaig marxar amb temes de sessions i això, pensava que mai em passaria. I bueno, ara estic vivint, entre cometes, el millor moment de la meva carrera i sobretot pues, aprofitar aquests moments, viure'ls al màxim i sobretot ajudar molt a l'equip amb el que pugui. I ojalà que duri tot això molt més.